Bon dia a tots. Autoritats, excelentíssim alcalde Albert Batet, membres de l'Assemblea Nacional, aquí presents, el Montserrat Navarro, Jordi Bofarull, la Glòria Tibau, vicepresident d'Òmnium Cultural, Vicent Sanchís, membre de la Junta Nacional, Jordi Ferrer, socis i públic en general, en nom d'Òmnium Cultural al Camp, us donem la benvinguda. Us agraïm la vostra assistència a aquest acte que vol tancar l'Assemblea Constituent que hem celebrat els socis de l'entitat fa uns minuts, els quals han ratificat la Junta que encapçalo. Vam demanar a la presidenta d'Òmnium Cultural, Muriel Casal, que avui fos aquí per parlar-nos de les actuacions de la campanya Ara és l'hora, però arran dels esdeveniments de les últimes setmanes ens ha semblat més adequat que ens parli de la situació política del país i sobre l'impuls que entre tots i totes haurem de donar a aquests moments tan decisius històrics. Òmnium Cultural és una entitat de més de 50 anys d'història a favor de la llengua catalana, la cultura i el país. Per això, doncs, una entitat amb gairebé 43.000 socis que no podria quedar al marge de la mobilització ciutadana a favor de la independència del país i, com diu ella mateixa en el web, els que formem part d'Òmnium som ben conscients que ara ens correspon tenir un paper actiu en la tasca de construcció del futur del nostre país, un país plenament sobirà. I això, en definitiva, vol dir treballar per l'assoliment d'un estat català dins del conjunt europeu. Muriel Casals i Couturier va néixer a Avinyó, França. És professora emèrita del Departament d'Economia i Història Econòmica de la Universitat Autònoma de Barcelona, de la qual també ha estat vicerectora de Relacions Internacionals i Cooperació entre els anys 2002 i 2005. Els seus temes d'interès són les reconversions industrials, la història del pensament econòmic i l'economia... Això no cal. No cal? Em sembla que no cal. No. Llegeix un currículum acadèmic. No. Jo m'ho saltaria. Me diu com m'ho salta. Ho teniu a la web, ho podeu anar a m'has trencat. Ai, perdona. Hi ha confiança. Sí, perdona. No passa res. Bueno, doncs, sense més preàmbuls, passem a la paraula a Mariana, que és en qui voleu escoltar. M'ha posat un micro aquí. Aquest micro és per gravar. Si no, no et sentiran. He de parlar per aquest. No sabia si havia de parlar per aquest o per aquest. No, és perquè no té massa sentit ara fer aquests currículums que els professors d'universitat fem sempre una llista de les coses que hem fet. No té massa interès aquí. El que té interès és moltes felicitats, Rosa, i moltes gràcies a la feina que heu fet des de fa molt temps, però ara en concret les que heu fet des de la gestora, que ens han portat fins avui a l'Assemblea Constituent i tenim una altra seu d'Òmnium. Això és molt, molt important perquè els moments complicats que estem vivint, complicats i plens d'il·lusió i plens de feina, doncs totes aquestes seus als diferents llocs del territori són essencials per funcionar i per funcionar bé. Benvinguda a les reunions de presidents i presidentes territorials, que com que has dit gràcies, aquí tenim el nostre vicepresident nacional, Vicent Sanchís, ell sempre ens posa, fa moltes coses, posa la racionalitat i la lucidesa a les nostres reunions, però molt sovint també ens posa en evidència que som uns pesats, que tot ho discutim llargament i ens ho tornem a pensar, i ara què diu la de l'Alt Camp i no acaba de lligar amb el que diu el del Baix Llobregat. Això passa perquè som molt diversos, perquè el nostre país és molt divers, les preocupacions, les necessitats, les urgències no coincideixen, però en general sortim d'aquestes reunions que sovint són dissabte al dematí i que sovint són una mica pesades, ens sortim contents. Ens sortim contents perquè hem posat en comú problemes, inquietuds, coses bones, perquè tenim moltes coses bones, idees, que a un se li acudeix una cosa i a l'altre se li acudeix una altra. Per tant, aquesta riquesa i aquesta varietat
són impagables, i per tant, Rosa, felicitats i benvinguda a aquestes trobades que farem. Gràcies al Jordi Ferrer, company de la Junta Nacional, perquè ets de Valls, per tant tens un deure, i doncs deure complert, i això fa molt gust. Clar, ha sigut un luxe d'assemblea, sempre és un luxe tenir una nova seu d'Òmnium, però al començament de la seu d'Òmnium al camp jo crec que no podríem haver esperat millor. Com que l'atzar no existeix, i crec que no és atzar, el fet que la mesa estés la persona més gran, la Josefina Cardó, una persona que jo no coneixia i que privilegi de ser cara visible d'Òmnium, no? Pam! Em trobo asseguda al costat d'una persona com la Josefina. Una persona de la generació que van viure per salvar-nos els mots, ara que estem a punt d'accedir al ple domini de la terra. El poema del Salvador Espriu és molt clar. Vam viure per salvar-vos, o hem viscut per salvar-vos els mots, perquè accedíssiu al ple domini de la terra. Estem a punt, falta encara, falta una miqueta i hi haurà encara sotracs, però, per tant, tenir la persona d'edat, la Josefina Cardó, i que el més jove fos l'alcalde, vaja, no sé, que jo crec que estava preparat, no? Que no deixàveu... Depenia de qui venia. No, esclar que no ho sabies, i esclar que... Però com que suposo que hi ha socis més joves, i en tot cas els farem venir, però vaja, avui ha sigut un luxe, no? Perquè tenim per una banda una mestra i per altra banda un alcalde que, això quasi ja aniria cap al final de la xerrada, però aprofito que he de dir gràcies a l'alcalde per haver estat avui el soci, perquè estava a la mesa com a soci d'Òmnium, com el més jove de l'assemblea d'avui. Em serveix per dir que és molt important el paper d'Òmnium Cultural i tenim moltes ganes de fer la feina que ens toca, però també som molt conscients de les limitacions que té el nostre paper. No ens creiem que som aquí el protagonista principal. Som una part important de la societat civil, hi ha una altra entitat que és l'Assemblea Nacional Catalana amb la que treballem colze a colze i de la que segur que molts de vosaltres sou socis, perquè per sort moltes persones són socis de les dues entitats. Doncs l'Assemblea Nacional Catalana, amb tota la capacitat de mobilització, amb tota la capacitat d'haver canalitzat l'impuls i l'anhel i la il·lusió d'aquests darrers anys. Òmnium Cultural, amb la nostra experiència de 53 anys, el prestigi, la seriositat, són molt importants, però el moment que vivim és un moment eminentment polític. Els passos que anem a fer són uns passos polítics i els que els han de fer, els que han de donar la cara i els que han de prendre les decisions i han de ser al davant, són els nostres representants polítics. I això és molt important que ho tinguem present. I això ho repetim, els membres d'Òmnium Cultural ho diem i ho repetim, sobretot quan ens arriben veus o persones que diuen no, els polítics no, la societat civil. No, la societat civil empenyent, la societat civil estirant, la societat civil criticant si cal, però sobretot en aquests moments, la societat civil fent costat als que tenen la responsabilitat política d'una causa que és una causa política. I aquests representants polítics, els que hem elegit i que tenen la legitimitat de les urnes, han estat elegits per fer una feina, per acomplir un deure, per donar resposta a un compromís que han pres, i el que els hem de fer és exigir i acompanyar perquè puguin acomplir aquest compromís. Per tant, el govern, el Parlament de Catalunya i els alcaldes que són la primera línia de la política, els que estan en contacte directe amb els ciutadans, els alcaldes que ens van donar aquell espectacle fantàstic fa uns quants dissabtes al pati de la Generalitat de Catalunya, amb les seves vares de comandament dient estem al costat del president, estem al costat del govern, estem
al costat de les decisions que es prenen al Parlament de Catalunya per fer els passos que ara toca fer. I jo crec que devia ser de les primeres vegades, si no la primera vegada, segur la primera vegada que tantes veus cridaven independència dins del Palau de la Generalitat de Catalunya. A vegades des del balcó, alguna vegada s'ha dit independència, però ha sigut curt i efímer. Que tantes veus, les dels alcaldes, que són els representants primers i més directes de la democràcia, cridessin independència, i que era un desig, i que era un anhel, no hi som encara, però ho deien tenint a la mà una vara de poder, una vara de comandament. Tot això ens fa pensar que som molt a prop d'aconseguir el que volem aconseguir i pel que Òmnium ha treballat d'una manera implícita o explícita des de sempre. Perquè aquest és l'altre tema que podríem discutir. Jo crec que no m'he d'enrotllar gaire i que vosaltres heu de fer intervencions. Què vol dir que una entitat cultural com és Òmnium s'impliqui amb el paper, amb les limitacions que abans deia, però també amb la importància que també us indicava abans, amb una aventura que és una aventura política. Això ens ho hem preguntat i en les reunions de les juntes això surt, no? I la resposta, perquè la pregunta concreta seria: ja som fidels a l'esperit dels nostres fundadors? Ja és aquesta la funció d'Òmnium en aquest moment? Doncs la resposta, sincerament, sempre és molt clara i sense massa dubtes. Sí, ara el que ens toca és això, una entitat que treballa des del 1961 per la llengua, per la cultura i per la identitat nacional. M'ha agradat molt com ho has dit, Rosa, perquè abans diem la llengua, la cultura i el país, i tu dius el país vol dir ser com som, poder ser com som, perquè durant massa temps ens han negat el dret a ser com som. Doncs una entitat que treballa per la llengua, per la cultura i per la identitat catalana, en aquests moments hem arribat a la conclusió que el millor que podem fer per la nostra llengua, per la nostra cultura i per la nostra identitat és treballar per la construcció del nostre estat. S'ha acabat aquell somni, aquella il·lusió, hi ha il·lusions que es fan reals, hi ha il·lusions que no es fan reals, doncs la il·lusió que no s'ha fet real és la il·lusió del catalanisme tradicional, de que si treballàvem, si col·laboràvem a la modernització, a la democratització, al desenvolupament econòmic i social d'Espanya, hi hauria un lloc per nosaltres com a catalans dins del conjunt espanyol. I com que la història d'Espanya ha estat tan atribulada i hi ha hagut períodes tan curts de democràcia, història atribulada que ens hi ha arrossegat, doncs aquesta il·lusió es anava mantenint. És que Espanya encara no és democràtica, Espanya encara no és econòmicament i socialment desenvolupada. Quan ho sigui, doncs ara hem viscut un llarg període de democràcia, per sort, des de finals dels anys 70, llarg període de democràcia, amb moltes falles i amb molts problemes, però Espanya és una societat democràtica. Finalment, Espanya és una societat que ha fet el desenvolupament econòmic i social. Aquí també m'agrada remarcar que el procés de desenvolupament econòmic i social espanyol ha estat molt diferent del procés català, i això ens ha fet diferents, ni millors ni pitjors, però diferents. Els catalans vam passar la modernitat amb un temps molt, molt llarg. Podíem anar endarrere fins al Renaixement, amb el desenvolupament comercial, una etapa que la societat castellana no agafa com el reste d'Europa perquè tenen, per alguns la sort i per altres diuen la mala sort de descobrir Amèrica, i per tant en lloc d'entrar en aquella primera modernitat per la via del desenvolupament urbà i comercial, ho fan a través de disposar de l'excedent en forma de plata i d'or que troben a les mines d'Amèrica. Després nosaltres vivim un llarg període de desenvolupament industrial que comença a finals del segle XVIII, al mateix temps
que els britànics, al mateix temps que els pioners de la revolució industrial que ens expliquen els historiadors, i entrem sense estar com els britànics dotats per la natura de mines de ferro i de carbó, sinó que no en teníem, només teníem treball i ganes de fer-ho, i vol dir que fem un desenvolupament lent cap a la indústria, un desenvolupament que ens marca el nostre caràcter en diversos aspectes. Un aspecte és que el desenvolupament econòmic es fa a base de treballar molt amb uns recursos que són escassos, amb una dotació que és molt limitada i que, per tant, els beneficis obtinguts és molt important, és preciós que es dediquin a ampliar el capital, a la inversió. Soc profe d'economia, perdoneu. Però, no m'ho has deixat llegir. Per tant, t'ho he deixat llegir. Per tant, el bon comportament vol dir estalviar per comprar una màquina. Fer-se ric era comprar una altra màquina, que voldria dir l'any que ve podré produir millor. Per tant, aquesta mentalitat, aquesta moral. I l'altra cosa que també ens ensenya el nostre procés de desenvolupament industrial, econòmic en general i industrial en concret, és la necessitat de l'exterior. He dit que no hi havia els recursos necessaris i, per tant, calia comprar fora les primeres matèries. També hauria de dir que la demografia catalana sempre ha estat una demografia molt limitada, per tant, necessitàvem que vingués treball de fora i a la que les coses funcionaven una mica bé, necessitàvem vendre a fora. Necessitàvem un mercat, perquè el mercat català era petit per la geografia i per la demografia. Per tant, diverses coses ens han marcat, aquest procés d'industrialització lenta, aquest procés que durant molts anys es manté amb la indústria lleugera, amb el tèxtil, que és una indústria de petites i mitjanes empreses, una estructura econòmica que permet la mobilitat social. És bastant probable que un treballador pugui amb els seus estalvis muntar un petit taller i que aquest petit taller acabi sent una petita empresa. És a dir, dona una estructura social especial, característica del nostre desenvolupament. El pas a la modernitat de la societat espanyola, hauria de dir castellana sobretot, ha estat un pas molt ràpid, un pas molt brusc. És una societat agrària fins la segona meitat del segle XX i passa a la modernitat, saltant-se aquest llarg període de la industrialització i passant d'una estructura agrària a una estructura financera. Hi ha una estructura de grans empreses productores i distribuïdores de serveis, les empreses que als anys 80 es fan grans i que es fan grans una miqueta abans, es fan grans les empreses públiques, aquestes empreses que després es privatitzen i que fan una segona conquesta d'Amèrica i que tenen un mercat, però és un mercat no basat en anar a vendre productes fabricats, productes manufacturats, sinó en anar a vendre aigua, electricitat, o serveis d'aigua, serveis d'electricitat, serveis de la telefònica. Això dona una manera de comportar-se diferent i això fa que les mesures polítiques que s'apliquen des del govern central són unes mesures polítiques que no lliguen amb les necessitats econòmiques i socials de Catalunya. I això ho veiem amb la política econòmica que apliquen, amb la política dels transports, amb la política de les infraestructures. Lo important per les inversions en infraestructures del govern espanyol és articular el territori espanyol i ho fan en ple luxe. He anat molt de pressa, però al final dels 80 hi ha un creixement important i als primers 2000 hi torna a haver un creixement important, una sensació de ser rics
amb tot el problema de quan un es fa ric massa de pressa, un comportament de nou ric, doncs articularem el territori espanyol, es diuen, i com l'articularem? Doncs amb el que hi ha de més luxe, que són els trens d'alta velocitat, entremig amb una tecnologia francesa, que és una tecnologia per països plans, amb la diferència que Espanya és un país muntanyós, total, unes inversions caríssimes, ruïnoses, amb els impostos recaptats en el conjunt de la geografia espanyola. Dins d'aquesta geografia hi ha una part especialment desenvolupada, que és la nostra, i arriba un moment que diem, escolteu, això que hem estat fent durant tants anys de pagar per no enfrontar-nos, de cedir, i ara que ha fet 25 anys de la mort del Ramon Trias Fargas, podríem recordar que ell és dels que li devem l'estudi modern del tema del dèficit fiscal, aquesta diferència exagerada entre els impostos que es paguen a Catalunya, que es generen i es paguen a Catalunya, i el que retorna en forma de despesa pública. Quan les coses anaven econòmicament bé, doncs el nostre comportament, nostre del conjunt dels catalans, podríem dir, doncs és paguem per no discutir, ens fa tanta por discutir, però quan les coses no van bé econòmicament, pagar per no discutir és una imprudència, és una cosa insensata. Tenim dificultats econòmiques, tenim necessitat i no podem permetre que una part substancial dels nostres impostos no retorni, sobretot quan ens escandalitza que es gastin tan malament. I el tema del tren d'alta velocitat és un paradigma d'aquesta malversació dels nostres impostos. Això passa en un període que, com us deia, hi ha hagut un període llarg de democràcia a Espanya, hi ha hagut un període llarg de govern autonòmic a Catalunya, i aquell somni de que quan Espanya sigui rica, desenvolupada, reconeguda al món, totes aquestes virtuts que en bona part els catalans hem ajudat a que es donin, Espanya no vol ser plural i, per tant, ja no té sentit empenyar-se, entestar-nos en transformar Espanya. Espanya està molt bé com està i en tot cas és el seu tema, la seva tasca de transformar-se o no transformar-se. Nosaltres ja no ens toca transformar Espanya, a nosaltres el que ens toca és transformar la nostra relació amb les institucions polítiques espanyoles. I d'aquí que aquests últims anys hi hagi hagut aquesta eclosió per alguns, eclosió no és eclosió perquè això no sortia a partir de res, del sentiment independentista. No sortia de res, però és cert que el sentiment independentista era minoritari i, en canvi, ara el sentiment independentista està al centre de la política catalana. O sigui, ara ser de centre és ser independentista i segurament fa 10 anys això no era així. Clar, quan reflexionem sobre això hi ha diverses maneres de contestar la pregunta: com és que ha crescut tant l'independentisme? Una resposta és la que us apuntava, no? Ara hem vist que, encara que Espanya sigui democràtica i rica, no hi tenim lloc si volem ser catalans. Una altra resposta és dir que, de fet, sempre era la independència el que volíem, el que passa que no li donàvem nom. Però si mireu els papers de la Mancomunitat de Catalunya, ara que ha fet 100 anys, la vocació dels polítics de la Mancomunitat era construir un estat. Passa que no ho dèiem, no? I a vegades pensant, inclús quan pensem en nosaltres, els que som més grans, el moment de la transició a la democràcia volia dir, i per això es va insistir molt, recuperar la Generalitat. I recuperar la Generalitat, autonomia, però en el fons, i quan pensem després, què volíem de la Generalitat? Doncs, de fet, volíem que la Generalitat es comportés com es comporten els governs dels països normals del nostre entorn. Per tant, una resposta és com és que ha crescut tant l'independentisme? És que potser els catalans eren independentistes sense saber-ho. Se m'acudeix aquella
una comparació amb aquell personatge del Molière, que parlava en prosa però no sabia que parlava en prosa. Doncs nosaltres, en certa manera, perquè jo recordo quan arribo a la presidència d'Òmnium i que li pregunto al Jordi Porta, el president anterior, Jordi, davant de la pregunta Òmnium és una entitat independentista, quina és la resposta? El 2010 la resposta oficial era no som una entitat independentista, som una entitat que treballa perquè si un dia hi ha un referèndum es guanyi. Més clar, l'aigua, no? Clar, però és que el 2010 no ho sabíem que hi hauria un referèndum. Per sort, ara que sí, i tindrem un assaig, si voleu, de referèndum el proper dia 9, però estem ja davant de la pregunta, quan la pregunta és clara, quan la pregunta és imminent, quan ser o no ser independentista ara ja no és potser sí, m'agradaria, doncs Òmnium fa el pas, de fet oficialment el pas el fem amb aquell acte a Santa Coloma de Gramenet on diem, doncs sí, doncs ara fem servir la paraula, el que volem és això i per això ens posem a treballar amb altres entitats que ho han dit d'una manera clara i rotunda. De fet, el pas que ha fet Òmnium Cultural no és més que el pas que ha fet la part central de la nostra societat. Està ple d'entitats culturals o fins i tot està ple, no, perquè no són tants els partits polítics catalans, però els partits polítics més centrats i més del centre de la nostra política no es declaraven com independentistes i en canvi ara no tenim cap dubte o no hi ha cap dubte de que aquests partits són independentistes. De fet, la premsa estrangera quan parla del president Mas, jo he llegit i confesso que m'encanta quan ho llegeixo, el president secessionista, ho tenen molt clar, és el president secessionista. Per tant, estem en aquest moment. En aquest moment que la gent d'Òmnium tenim feina i la volem fer. I hem de saber trobar quin és el nostre paper i hem de saber trobar quina és la nostra manera de participar, col·laborar de la millor manera possible en aquest procés que insisteixo, és un procés polític. I no sé si callo i us dono la paraula, no? Sí, sí que ho sé, callo i us dono la paraula. A veure, hem pensat per fer una mica més àgil, us passarem uns papers i uns bolis, feu preguntes sobre el que vulgueu i llavors intentarem respondre, la Muriel intentarà respondre des de la taula. Dic, mira, que aquí tenim una. Jo soc optimista de mena, però i si el consulta al final vot que no? Jo no he parlat d'aquesta campanya que estem fent No parlo d'ara. ja, al final. I surt que no. No, la teva pregunta val per ara i per més endavant. Si nosaltres ens hem posat a treballar tan intensament i extensament amb aquesta campanya Ara és l'hora, és perquè precisament no estem tan segurs que ho tinguem guanyat. Perquè el resultat del referèndum que algun dia farem de veritat, amb la forma que sigui, i com deies, podria ser com una primera etapa o una segona, si el 9 és una primera, sigui a través d'unes eleccions de caire plebiscitari. Clar, en un plebiscit es plebiscita una idea, per tant, hi hauria d'haver molt clar sí i molt clar no. No és absolutament segur que el sí guanya rotundament, per això ens posem, per això estem treballant tant i per això cada un de nosaltres som responsables d'aconseguir que més i més i més conciutadans nostres tinguin ganes, se'ls encomani aquesta il·lusió que tenim nosaltres de saber que una Catalunya independent serà millor que la Catalunya d'ara, i això ho hem d'explicar i hem de poder-ho demostrar amb alguns senyals. Pensem
Abans deia això del desenvolupament econòmic, no? Els primers anys 2000, que van ser uns anys de creixement econòmic, va arribar aquí quasi bé 1 milió de persones que venien a treballar perquè hi havia feina. Moltes persones que són aquí entre nosaltres, que tenen els mateixos drets que els que fa temps que vivim aquí i que molts d'ells viuen completament aliens a la catalanitat. És una feina de tots nosaltres de convidar-los a apuntar-se a l'aventura que és i dir-los: miri, vostè té molta sort, ha arribat a un país que està mig fet. Si vostè hagués anat a Frankfurt o a Lyon, doncs el que hauria de fer és adaptar-se i intentar ser el més semblant a un alemany o un francès, perquè són països que estan molt fets. Però vostè ha vingut a parar a Valls, i Valls està en un país que està mig fer. Aquest país serà el que vostè, en part, aquest país serà en part el que vostè el farà. Per tant, vingui al meu costat i construïm aquest futur, perquè vostè hi pot deixar la seva empremta. Jo crec que això és atractiu i hem d'atreure a més i més persones. Ja no diguem que també entre els vells catalans n'hi ha molts que tenen dubtes i que diuen: potser no val la pena perquè aquí també fem trapisondes. Sí, i volem que el futur, no diré que les trapisondes desapareguin del tot, perquè malauradament, però siguin més difícils, siguin mal vistes. Això és possible, i no deixar-nos vèncer per aquests arguments a vegades, perquè jo penso, quan a Itàlia manava el senyor Berlusconi, que en feia moltes de trapisondes i grosses, no vaig sentir mai ningú que digués: Itàlia no mereix tenir un estat, que torni a dependre d'Àustria perquè tenen uns dirigents corruptes. Per tant, no ens deixem desanimar per aquest tipus d'arguments, però sí que utilitzem aquests arguments per dir que volem que tot això surti i volem fer un país millor. Però no està guanyat, tens raó, hem de treballar. No m'he d'enrotllar tant. Tranquil·la. Si votem amb el DNI, com assegurem que aquesta persona... Crec que la llegim. Sí, com assegurem el temps, no? Ara està parlant del dia 9 de novembre, que hem de registrar-nos en el moment d'anar a votar, i que això pot generar cues. Em penso que amb tot això ja estan treballant, els que estan organitzant això, i s'intenta que sigui el més àgil possible, que hi hagi més i més punts. Aquí els alcaldes tenen un paper molt important perquè, com sabeu, per evitar les trapisondes, les dolenteries que ens fan des del govern espanyol, doncs els punts de votació són en locals de la Generalitat. Inicialment va dir només en locals de la Generalitat. Això limitava els punts de votació. Això s'està ampliant gràcies a que, per exemple, locals de la Generalitat eren les escoles públiques, però llavors hi ha les escoles privades, les escoles cristianes, que han dit: ens oferim, i hi ha més i més punts. I l'altra cosa és que potser haurem de fer una mica més de cua. Estem acostumats a no fer cues, però a Europa hi ha cues. Esclar, els caixers... Tots heu anat de turistes als caixers automàtics. Aquí, com que hi ha un caixer automàtic a cada cantonada, no hi ha cua, però a Anglaterra, a França, hi ha una mica de cua i el món no s'enfonsa, no? És possible que el govern del PP vulgui tancar TV3, potser el Vicent ho contesta més bé. No sé, una resposta és: el govern del PP voldria tancar-ho tot. Sí, tancar-ho tot. Voldria que Catalunya fos el paisatge, perquè el paisatge deuen reconèixer que és bonic, però que no hi fóssim. Però per fer-nos desaparèixer hauríem de fer una cosa molt grossa, com tancar TV3, una cosa molt grossa. Un país membre de la Unió Europea no la pot fer, o sigui, una cosa molt grossa no la poden fer. I si no la fan grossa, nosaltres no continuem sent-hi. Per tant, nosaltres tenim problemes, però el govern espanyol té un problema molt gros, molt gros, molt gros, molt gros. Què passarà si hi ha una nova impugnació? Doncs ens en sortim de totes, no? Ens en sortim de totes. Més entrebancs, més
és un salt de valles, cada valla que ens posa la saltem, i si som molt àgils saltem, i si no doncs ens agafem amb un pal i aixequem la cama i passem. Jo crec que la resposta és que ens n'hem de sortir de totes, no tinc resposta jurídica o formal, però ara és que és tan estrambòtic, que és que al final impugnarien el pensament, i això és difícil de fer. La primera teníem una segona. com assegurem que aquesta persona viu a Catalunya un temps raonable per poder votar? Si votem amb el DNI. Sí. A la llei això diu... La primera pregunta és que diu... Me l'he escurçat, sí. Si votem amb el DNI, com assegurem que aquesta persona que viu a Catalunya amb un temps... Com assegurem que aquesta persona viu a Catalunya un temps raonable per poder votar? Perquè primer, això era el tema amb els immigrants, primer era molt complicat i molt llarg. Ara, com que la consulta és menys formal, em sembla que al revés, això amplia el cens dels susceptibles de votar. Amb el que té de bo, bàsicament això és bo, perquè com més facilitats donem als immigrants per exercir com ciutadans, més fàcil és que els diguem anem-hi junts, i el petit inconvenient que com més gran és el cens, doncs més gran és el denominador, per tant, més petit pot sortir el quocient, dient, ha anat un percentatge molt petit. Aquí hem, per una banda, estar preparats i dir en què quedem? Això és una broma o això és importantíssim que siguem 33 o 47% els que hi hem anat? Però la feina que hem de fer és que siguem molts els que hi anem, perquè el que comptarà, i això hi ha alguns que tenen molt interès en posar-hi l'èmfasi i tenen raó, el dia 9 de novembre és bàsicament una mobilització en favor de la democràcia, una mobilització... La por és que no vinguin a autocars a empadronar-se a Catalunya i a fer-se el carnet d'identitat a Catalunya. Ja. Això els del Canadà ho van fer, oi? S'ha de tenir més temps, més... Ara, parles d'ara, pel 9 de novembre? No hi ha temps. Són 15 dies. Són 15 dies. Ja no es fan carnets. Va. Potser, mentre esperem que estan fent allà una pregunta, sortia el dubte, a mi algunes persones m'ho han dit, què anirem a fer el 9 de novembre, si és una votació de fireta, deien, no? Sí, no és de fireta, no, és inútil, també era inútil agafar-se de les mans l'11 de setembre del 2013, també era inútil l'11 de setembre del 2014 posar-te la samarreta del color que et deien, col·locar-te al lloc que et deien, aguantar la calor. És inútil, és de fireta, fer una coreografia, que és el que vam fer, el Pere Portabella l'altre dia em deia, és una performance, no? Doncs fer aquestes actuacions artístiques, fireta, no, i per tant el dia 9 què anem a fer? Anem a dir, i ho diem, jo crec que anem a fer unes fotografies que és el que el govern espanyol no vol de cap de les maneres, que és ciutadans catalans anant amb una papereta i posant la papereta en una urna el dia 9 de novembre. Sabem que no és la urna definitiva, que no és la papereta definitiva, però quantes vegades ens han dit que el dia 9 no passaria res, el 9 de novembre no passaria res, i nosaltres fins i tot quan ens feia por, i dèiem, ha de passar alguna cosa, el dia 9 de novembre hem de fer alguna cosa. Doncs fantàstic, perquè alguna cosa la podem fer amb la forma estètica que volíem, que és la forma de votar. I anem a votar per dir que volem votar. És que de fet, i és una fotografia que de totes el govern espanyol ha intentat evitar. Per tant, jo crec que anirem a demostrar que som tenaços
i que estem a punt de guanyar. Com veu la situació del català a les Illes, al País Valencià i Catalunya? És que hi ha el Vicent, que a vegades el Vicent ens diu treballem bé perquè si no el País Valencià és la imatge del futur que voldrien per nosaltres, no? El futur. Doncs ells ho tenen, és diferent al País Valencià que a les Illes, tenen difícil. Des d'aquí que els hi hem de dir tota la nostra solidaritat, que no oblidarem que la nostra nació és més gran que el tros de la nació que estem avançant i que tenir al costat una Catalunya independent per ells és millor que tenir una Catalunya que sofreix i que tota la nostra solidaritat però que està a les seves mans, està a les seves mans. També es posa en evidència quasi diria la dolenteria de les institucions espanyoles quan els hi convé estan perquè les famílies puguin triar l'idioma en què volen que s'eduquin els seus fills, però quan hi ha no sé quants milers de famílies al País Valencià que demanen la línia en valencià, llavors les famílies no poden triar. La immersió, en el cas de les Illes, que funcionaven, a vegades es contradiuen contínuament i es contradiuen sempre amb una intenció molt clara, que és la de trossejar la llengua, això també el Vicent ho explica, és que potser ho hauries d'explicar tu, encongir la frontera, si fan més petita l'espai on es parla català doncs ens fan més febles, si fan aquelles tonteries de dir que són idiomes diferents i aquestes coses. Hem de saber que lluitem amb un adversari que té moltes eines, té el poder i que amb alguns trossos de la nació catalana hi han actuat amb prou força i amb prou intel·ligència com per fer-nos retrocedir. Això és el que està passant al País Valencià. A les Illes jo no diria que estan aconseguint fer retrocedir, però aquí altre cop l'argument, si vosaltres marxeu d'Espanya, la pressió sobre nosaltres, valencians i illencs, serà més forta. Sí, potser sí, més forta que ara és difícil d'imaginar perquè és fortíssima, però jo insisteixo, tenir un veí que es desenvolupa en plenitud, em sembla que això també els hi ha de donar força. No els deixen veure TV3, però potser quan TV3 sigui una televisió estrangera, si poden veure la portuguesa, doncs potser els hi fa... No, això és veritat, no és broma, no? Jo estic convençuda que aquest procés a nosaltres ens farà més feliços i que ho volem, però és que jo penso que molts ciutadans espanyols també. Primer es relaxaran. Hi ha molta gent de bona fe que no té cap mena d'animadversió o que no té per què tenir animadversió contra uns altres. Els han excitat i d'aquí un temps diran però quina sort, uns veïns que parlen una llengua que sense estudiar-la l'entenem. Això és el que els hi passarà als ciutadans de Valladolid, no? Llavors potser sí que es vindran a empadronar. I llavors potser vindran i serem més, perquè nosaltres com que tenim pocs fills, doncs benvinguts i cap problema, no? Alguna pregunta més? Moltes gràcies, Muriel, per assistir i fer la cloenda de l'Assemblea d'Òmnium al Camp i a tots vostès per haver vingut. Els convidem a que ens acompanyin a fer el canvi del comptador tot seguit, així com a participar en els actes de la campanya Ara és l'hora, que fins al 9 de novembre es van organitzant a la comarca. I concretament divendres, dia 31 a les 6 de la tarda, a l'acte unitari de Valls pel Sisí que es farà al pati. També dir-los que ara la sortida, i més que res els socis d'Òmnium i qui s'hi vulgui fer, hi haurà butlletes de subscripció de socis. Moltes gràcies.